Doncs bé, partit per nosaltres ens presentava complicat perquè nosaltres intentem no transmetre-ho perquè a nivell tant formatiu com competitiu en un filial no crec en pressionar els jugadors per res. Sí que crec que se'ls ha de pressionar a la forma de jugar, amb la forma d'exigir-se. Però bé, això és segona B i evidentment s'han de fer uns punts i el rival doncs venia relativament a prop a la classificació. I per mi el partit d'avui té mèrit perquè hem volgut ser protagonistes, hem volgut tenir la pilota, hem volgut tenir el control. En aquest tipus de situacions potser podíem haver comès errades, poder donar sensació d'inseguretat, però jo crec que avui molts jugadors han donat una passa endavant en quant a mostrar-se competitius, en quant a mostrar-se exigents, i és molt difícil. Estic content per ell sobretot, perquè el resultat jo crec que ha sigut clar. I sobre en Margual, doncs tot just ara acabem de parar amb la plantilla, no? Així en calent. A vegades els nois, o els jugadors, a vegades no, sempre, tots els jugadors necessiten tenir la confiança de l'entrenador i del cos tècnic i dels propis companys, però moltes vegades han de prendre aquests jugadors, que la confiança se l'han de guanyar els mateixos, i que quan tenen uns minuts o quan tenen la possibilitat han de confiar en ells per poder fer-ho bé. Ara potser s'ha donat una situació en la que ell s'ha vist titular i en la que ell s'ha vist amb aquesta confiança per part del cos tècnic i dels companys i ho ha respost amb gols, però han d'entendre aquests nanos això, que, i els jugadors en general, que la confiança l'han de guanyar ells, l'han de creure ells i a partir d'aquí els hi surten les coses. Bé, en quant a aquesta pregunta, jo crec que és molt fàcil de contestar de dues formes. La primera, no tenia cap dubte que era Margual o Miquel Ripoll els que poden fer aquesta funció. El primer en aprofitar-la ha sigut Margual i de moment està responent, no només amb gols, sinó també amb joc, perquè està exigint-se moltíssim en molts aspectes que jo no havia detectat en ell. I Miquel Ripoll tindrà la seva oportunitat i altres jugadors que també podran jugar per dintre. I per una altra banda, nosaltres som un equip filial i jo com a entrenador d'un filial avui en dia tinc clar que això funciona així. Potser el dia que estigui en un equip de competició i el màxim golejador de l'equip hagi de marxar per reforçar un altre equip d'una altra competició, potser sí que hauré de prendre un altre tipus de mesures, no? Però en aquest aspecte, com que sé molt bé el rol que tinc i sé molt bé on estic, doncs plena confiança en els jugadors que estan substituint aquesta posició, i no només aquesta, sinó també la de Marc Navarro, que és una lesió de llarga durada i que no estem parlant d'ell, i és una posició en la que tenia molta confiança en ell perquè ja havia crescut respecte a la temporada passada. Carlos Soria està aprofitant l'oportunitat, Robert Simón l'està aprofitant, i totes aquestes baixes hem d'anar-les creient que es poden complir amb jugadors de la plantilla, però en el moment que estigui en un equip de competició, no només de competició i formació, doncs potser aquestes baixes sí que les afronto d'una altra manera. Doncs bé, un jugador que ell, doncs, per les seves característiques, pel seu perfil, és un jugador ràpid, és un jugador que pren bones decisions en pilota en zones intermitges, però que potser últimament doncs, li estava costant desequilibrar, li estava costant centrar, li estava costant finalitzar, i degut a aquesta baixa o voler generar competència amb Carlos Soria, doncs hem intentat posar-lo aquí, i és un jugador que ja veieu, jo crec que ha fet moltíssimes progressions donant amplitud, inclús donant joc interior, ha tingut arribada, ha centrat, en fase defensiva jo crec que ha estat molt, molt ràpid en situacions d'1 contra 1, ha permès centrades però en altres situacions s'ha anticipat bé, jo crec que els conceptes defensius els estem treballant cada entrenament, cada setmana, i portem 15 dies donant-li molta importància als moviments defensius, de quan saltar a pressionar, de quan tallar, de quan els centrals han de reduir, de quan s'han de fer dobles cobertures, de quan s'ha de reduir i guanyar metres progressant perquè el rival no pugui tenir joc interior, i jo crec que tots aquests aspectes defensius que s'estan treballant, ell els està assimilant prou bé, i felicitar-lo i que ha de continuar treballant així. Doncs bé, en Miquel Latour és un jugador que ens ha mostrat molt bones prestacions entrenant, molt bones, i que a més no només ha mostrat bones prestacions, sinó que ha sabut treballar i esperar quan li toqués. Ell és un noi que ve de jugar d'un gran club, d'una situació no molt bona aquesta temporada, no jugant al seu club després de sortir, i era un jugador que ho estava demanant, a més avui era un partit en el que havíem de buscar joc de bandes, havíem de buscar gent ràpida per fora, i en el context nostre com a local doncs crec que era un jugador que podia tenir l'oportunitat, i crec que l'ha sabut aprofitar, ens ha donat
molta presència en aquesta zona, ens ha donat desequilibri, ha mostrat talent i ara hem de seguir treballant i que segueixi creixent. Bé, per contestar aquesta pregunta he de remuntar-me una mica a tota la temporada. Nosaltres sabíem quina plantilla teníem, els primers 8-10 partits de Lliga vam competir-los molt, molt bé, potser deixant de banda situacions que els equips filials haurien d'haver dominat, però vam aconseguir una puntuació bona. Després vam agafar doncs, el tram de partits que són molt difícils, però són molt de segona B, entre cometes, no? El de Baleares, més tard entremig per Huracán, Eldense, Olímpic, ara tindrem Cornellà, en què la primera volta ens va costar moltíssim, vam fer molt pocs punts en aquests partits, i a la segona volta ens ha tornat a passar, perquè creiem que aquest tipus de partits, encara que passin 4 o 5 mesos, per nosaltres és difícil afrontar-los, però avui jo crec que era un partit molt complicat contra un rival que sabia el que feia, que amb l'1-0 no s'ha descomposat, que ha sigut atrevit amb la pilota, que ha intentat tenir-la, que ha intentat defensar bé, i el problema d'aquest tipus de partit com el d'avui ha sigut doncs, fer el 2-0 no? I després tot seguit el tercer. Si no, aquest tipus de partits, i ho hem vist a casa aquí com amb el Badalona, per exemple, si no haguéssim sabut donar aquest pas o aquest creixement que hem mostrat, haguéssim tingut problemes. Però això és cada partit és una experiència. Anem a Cornellà, passarà un partidàs. Cornellà és un equip molt sòlid, està on està perquè s'ho mereix i crec que a nosaltres serà una bona prova per demostrar que seguim creixent. Queden nou partits, hem d'equilibrar aquesta formació amb la competició, encara hem de guanyar partits i sempre amb aquesta manera de pensar.